Hola, buenas. Soc Pablo Brach, estudiant de l'IE Lluís i Marro i bueno, venia a contar-vos un poc pues, la meva experiència en el centre com a estudiant i la posterior carrera professional després de cursar una FP. Així que bueno, jo vaig començar cursant SMX, grau mitjà, on vaig tindre l'oportunitat de fer l'Erasmus Plus, que va ser una experiència única, la veritat. Vaig anar junt a tres companys més a Itàlia, jo en concret a una empresa de manteniment d'equips i instal·lacions de red, on vaig aprendre molt, pues, ja s'ho puc imaginar, fora del teu país, en tres companys, pues, la veritat és que molt bé. I a més pues, poder ficar els teus coneixements en pràctica, pues, millor que millor. Així que bueno, molt recomanable aquesta experiència, si teniu l'oportunitat pues, curseu-la perquè la veritat és que està molt bé. Així que bueno, després d'acabar el grau mitjà pues, vaig decidir cursar el grau superior, que era realment el que a mi m'agradava, i de DAM, de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma. I bueno, en este curs tinc que dir-vos que tingueu molta sort de poder cursar-lo en el centre, ja que segueix en molt bon nivell d'allí. Jo personalment tinc un companys de la feina que tenen la carrera i inclús nosaltres que veníem de FP sabíem més. La veritat és que tingueu molta sort per aquesta part. I bueno, la meva trajectòria professional pues, va començar pronte, inclús antes de cursar el grau mitjà, ja que estava d'autònom per tindre diverses aplicacions en Google Play i res, després vaig fer les pràctiques de grau superior a Everis, una consultora en València. Ho vaig buscar per la meva part, perquè no volia fer pràctiques per la zona, en una empresa petita, volia una empresa més gran i vaig decidir anar-me'n a Everis, a València. Allí vam fer pràctiques, jo i tres companys més, vam entrar en una beca de COBOL, que és un llenguatge bancari, i a l'acabar les pràctiques ens van quedar en el departament de banca, on vam tindre l'oportunitat de treballar per al Banc Sabadell. Jo vaig estar un any treballant allí per al Banc Sabadell, era tot Java en microservicis i després la part back era COBOL, en la part front també teníem Angular, que és en JavaScript, i bueno, després vaig tindre l'oportunitat d'anar-me'n a Mercadona i actualment pues, estic en Mercadona 6 mesos i duc en el departament de finances i comptabilitat, en la rama de facturar i res, a animar-vos a tots perquè així molt ben preparats d'allí del grau superior. Jo especialment no treia unes notes hasta allà i al final uno si està un poc espavilat i es busca un poc la vida i sobretot aprendre del dia a dia, fijar-te molt en els teus companys que són els que saben, tindre la bona base, és el més important. Així que bueno, motivar-vos un poc a tots, dir-vos també que feina n'hi ha un muntó en este món i més ara, així que bueno, animar-vos un poc a tots, que així molt preparats d'allí i feina n'hi ha de sobre. També dir-vos que per la zona no sé com està l'assumpte, perquè jo sempre he treballat per empreses grans en València, així que per la zona no tinc molt de coneixement de la demanda que n'hi ha, però al final de lo que és el sector hi ha molta demanda. Així que bueno, animar-vos a tots a que acabeu de cursar bé el curs i res, molta sort. Gràcies.